Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Ja ho escolten, és Marc Ferrando, 16 anys, decimal de la Vaidina, i és el protagonista del programa d'avui. Marc, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, arrenquem des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en l'espai de la platja de Gandia, de primera línia de la platja, que continua arreplegant a visitar els turistes perquè l'horatge acompanya. Però nosaltres hem vingut ací a escoltar bona música i a xerrar amb Marc, 16 anys, decimal de la Vaidina, que acaba de viure una experiència de caràcter internacional que la veritat és que això ja no li ho lleva a ningú. Haurà intercanviat molts coneixements i aquesta passió per la música. Marc, del 4 al 22 d'agost, el mes passat, vas estar en Holanda, que va ser seleccionat d'entre diferents músics d'arreu del món per a formar part d'aquesta versió jove de l'orquestra reconeguda d'Holanda. Suposa que tota una experiència. Quin és el balanç que faries ara ja, quan ja han passat uns dies? Pues encara és com si estigués allí, perquè tots els moments que hem viscut allí, ja el dic, que inolvidables per a tota la vida. Participar en aquesta orquestra, l'edició jove, però el nivell que hi havia allí i poder compartir tota aquesta experiència amb músics com jo, increïble. O sigui, ja ho tens ahí. Bueno, comenta'ns com comença tot. Crec que tu tenies una amiga, crec que ja havia passat per aquesta experiència, però comenta'ns com comença tot i de què es tracta realment. Pues una amiga meva m'ho va dir, que ja havia anat i que l'experiència era molt bona i que no perdria res enviant vídeos per a veure si em seleccionaven. O sigui, que era una mena de càsting a través de vídeos que envies. Sí, enviàvem vídeos parlant, presentant-nos, contant un poquet quan havíem començat, com ens havíem iniciat en la música i després ja sí uns quants vídeos tocant per veure si estaves al nivell d'anar. I ho vaig enviar i en març ho vaig enviar en gener i en març em van enviar un correu electrònic, que encara recordo perfectament el que dia, que estava seleccionat i corrent vaig tocar amb ma mare, super emocionat i bé. Hasta agost em vaig aguantar l'emoció. Perquè aquesta convocatòria és anual? Sí, cada any? Sí, sí, tots els anys fan una edició, però diferents joves no poden repetir els mateixos per a que tinguin oportunitat molta gent. I n'hi ha una edat mínima per a poder optar a... Sí, crec que l'edat mínima era haver nascut entre els anys 2007
i 2004 crec que és, abans de tindre 18 anys. Ah, clar, a tu el diuen, aquest moment, tu tenies esperances de que el, entrares en aquesta convocatòria o va ser sorpresa completa? No sé si al final tu eres dels positius, que dius, bueno, pot ser. No, jo els vídeos es vaig gravar en la intenció de que m'agafaren, entonces ho vaig donar tot. Jo recordo que després de... quan ja ho tenia tot gravat, mirant la càmera, dic, ostres, 8 hores tenia de vídeos gravats fins a que em va eixir la versió que jo volia. O sigui que sí que vaig treballar molt en els vídeos per a que m'agafaren, però així i tot va ser una sorpresa. Tu toques la trompeta, ho acabem de comprovar, i anem a comprovar-ho, perquè hem de dir que l'inici, hem escoltat l'inici d'un fragment d'aquest concert de trompeta i orquestra de Haydn. Ara escoltarem d'ací un ratet un extracte més ampli i també escoltarem part d'aquest solo de trompeta de l'òpera Don Pasquale de Donizetti. Toques la trompeta, però també el piano. Podies haver-te plantejat haver-te anat a Holanda en el piano o per qüestió de logística és més complicat? M'ho vaig plantejar, però no... Este any no he eixit plaça de piano. No hi havia pianista, entonces no vaig fer. I quants, comenta'ns, quin equip éreu? El dia a dia com era? Perquè estàveu, he dit Holanda, però exactament on estàveu, i ara en parlarem, perquè feu diversos concerts, diguem, de format més reduït, però després dos grans concerts. Era en Rotterdam, era un? Era en Amsterdam. En Amsterdam, i era un segon? En Hamburgo. En Hamburgo, en Alemanya. Però els membres, quanta gent éreu? Tot éreu joves de diferents punts del món. Quants músics formàveu la...? Érem 72 músics d'arreu del món formant pues, una orquestra. Una orquesta 72. Gran, una orquesta gran, sí. I després concerts a xicoteta escala, dos grans concerts. Te recordes com va ser el primer de tots? Sí, al principi fèrem grups de cambra, grups reduïts, sí. Pues, de vent metall, vent fusta, diferent, de corda també, fent... No estaven tota l'orquestra junta tocant. Sí. I fèrem uns quants concerts així. I després, els últims dies, ja sí que ens centrarem en l'orquestra general i farem un concert de prova allí on estàvem residint i on ensaiàvem i tot. I el endemà viatjarem a Amsterdam, farem el concert ja un dels grans i el dia següent ens n'anarem a Alemanya. Alemanya. Ese primer concert en Amsterdam, bueno, tu, era la teva primera experiència de caràcter internacional? Esta eixida? Sí. Clar, 16 anys, te'n vas fora pues del 4 al 22 d'agost. Com és entrar? Perquè on va ser exactament? Suposo que ser en un espai gran. Sí, el concert va ser en la sala de la Concertgebouw, que és una de les orquestres més importants d'Holanda. I entrar allí, només vam entrar i ens van quedar tots i dir, així anem a tocar? Increïble, sí, sí. Clar, és tota una experiència. Suposo que més que recomanable, sí, sí, per sí, a un músic, sí. Hauria de ser obligatori el compartir en altres músics d'altres punts del món. Sí, jo he comentat amb amics que qualsevol que vulgui presentar-se i tingui algun dubte o alguna cosa, que jo l'ajudaré i que és una experiència que no es pot perdre. I el dia a dia, teniu temps lliure, tens un poquet d'oci, sí. Però suposo que a hores d'assaig... Bona cosa, no? Sí, teníem temps de tot, però quan fèiem la feina pues, estàvem molt centrats, però també teníem temps a passar-m'ho bé i conèixer-m'ho, passar el temps allí amb els amics que havíem fet. I... Sí. Estava molt ben organitzat. Bueno, anem a recordar, perquè tu en 16 anys, tu ara realment continues formant-te, l'edat que tens, en quin punt estàs de la formació? Estic en l'últim any de grau professional i l'any que ve... Pues ja tinc que fer la carrera i he de triar un lloc per a estudiar. No tens un poc clar aquest camí futur? Encara no sé. Són moltes opcions, diverses opcions? O... Estan les opcions d'anar a l'estranger o quedar-me així. I encara no tinc clar el que I de què depèn? Que optes estar així a l'estranger? Perquè ara en parlarem de, clar, per allà darrere està ta mare, Mari Carmen. Jo no sé si el deixa l'elecció lliure... O ja t'ha dit que li agradaria que quan més prop millor. No, jo tenim clar en casa tots que jo he d'estudiar pues,
on estiga més a gust en el professor, que em puga aportar coses per a ser encara, pues, arribar a ser el que vull. I... Bueno, seguir parlant, però bueno, anem a escoltar-te ara, fer sonar la trompeta. Concert de trompeta i orquestra de Haydn. Bueno, quan vàrem quedar per a fer aquesta entrevista, vas dir que el preparares, no? alguna peça. Per què esta? És el que, bueno, és, per a trompeta és una de les obres més importants que hi ha. No hi ha moltes perquè és un instrument que no és molt antic com el piano, entonces no hi ha tant de repertori. Però és una peça de música clàssica. Sí. I, bueno, m'agradaria tocar-la. Sí, sí. Parlar de trompeta. Bueno, pues anem als apetits, escoltar un extracte més extens d'este concert de trompeta i orquestra de Haydn. Pues tan sols queda disfrutar. Escoltem a Marc Ferrando. Bueno, ahí estava. Anem a tornar a escoltar també, tocar la trompeta a Marc, perquè es queda ese solo de trompeta de l'òpera Don Pasquale de Donizetti. Per què la trompeta? Dies tu que no és un instrument tan antic com el piano, també el piano, però per què trompeta i piano? Suposa que són instruments completament diferents pel tipus d'instrument, evidentment, per la qualitat, el tipus de música, no? que pots fer en ells, però per què trompeta i piano? I què va ser primer? Jo vaig començar, bueno, jo anava als ensaios de la banda de Simat, que toca amb un pare encara, el trombó. Bueno, no és professional, però sempre li agrada molt la música. I jo sentia molt que m'agradava molt la trompeta, el so de la trompeta. I sempre li diia a mon pare que volia tocar la trompeta, i un dia vaig començar una trompeta molt menudeta, la Pocket, es diu. I d'ahir vaig començar, em vaig iniciar, em vaig muntar a l'escola de música de Simat. I més avant, quan portaria un any tocant, a lo millor, la meva germana tocava el piano i també m'agradava molt. Clar, també volies el piano. També volia tocar el piano. I em vaig apuntar a classes de piano. També. I dificultat comparant la trompeta en el piano? La trompeta té, pues, són instruments molt diferents. El piano necessita, per part de l'estudi, moltes més hores. I la trompeta, pues, a l'hora de fer un concert, és com, no sé com explicar-ho, és més descarat, per així dir-ho, perquè estàs tu bufant un instrument que es fa més de notar. És més físic. Sí. I el futur que comentàvem, que l'espai... o el lloc on continuaràs formant encara no el tens definit, i el tipus d'instrument, això sí que ho tens clar, sí, o no n'hi ha que descartar, ninguno dels dos? No, puc estudiar perfectament els dos instruments. Sí. I ara ve la pregunta, clar, quan arriba el moment a principis d'agost d'anar-te en la teua primera eixida de caràcter internacional, dies que a casa ho tenen claríssim, que el present ja va notant-se, però sobretot el futur passa per eixir, per estar fora de casa. Clar, tu vius a Simat, Simat ja se t'haurà quedat menut ja fa molt de temps. Bueno, jo, quan
ara que he estat molt de temps fora, que m'agrada molt l'experiència i m'ho estava passant molt bé allí, però també al final tenia ganes de tornar un poquet a Simat, bueno, pues per veure la meva família, els amics i estar en Simat. Perquè recordo que al tornar, com veníem, estàvem arribant a Simat, que vaig veure ja de lluny les vistes, vaig veure el monestir i tot, realment em vaig donar compte que, pues, que era el meu lloc. Que, bueno, el teu lloc del que pots anar-te'n per a tornar, però... Les parlant sisines... musicalment sí que de buscar, pues, un centre fora. I esta gent en Holanda, tots els dies cridant des de casa, la família, per a parlar en el xinès. Quan tenia algun rato llibre els tocava, sí. Ah, no va fer cap viatge la teua família allí, aprofitant que estaves... No. No, per allò de no desconcentrar-te? No es va poder fer al final. No. Ah. Bueno, i ara, no sé si t'has fixat, igual que la convocatòria de Holanda, de l'Orquestra Jove, n'hi han més idees, altres projectes, altres convocatòries que tingues tu en la llista anotades, que estigues pendent però només pugues o tingues l'oportunitat anar-te'n? Sí, pues, hi ha un munt d'orquestres com aquesta en altres punts del món i que m'agradaria també intentar-ho, enviar els vídeos i si hi ha sort poder participar per a la temporada que ve. Ah. Això sempre és en estiu? Este tipus de... Normalment sí, són com campaments d'estiu. També hi ha que fan encontres diferents punts de l'any. Sí. Depèn molt de l'orquestra. Clar, ahir el tema dels idiomes és fonamental. Tu ja venies preparant-te o has tingut que posar-te curs intensiu a última hora? L'any passat, com sabia que... Bueno, no sabia que anaven a agarrar-me, però estava la possibilitat. Entonces em vaig apuntar a una acadèmia per a millorar el meu anglès. Sí. I em vaig traure, pues, el títol del B1 i ara vaig a pel següent ja. Aprofitar-ho. Parlant de música, clar, referents. Jo suposo que des dels inicis tens referents, no sé si van canviant o vas ampliant-los, però qui són els teus referents en quant a, primer, en quant a músics, persones? Qui són els teus referents o compositors? Els meus principals referents, i crec que és molt important que ho siguin, sempre han sigut els meus professors. Perquè són els que sempre m'ajuden i que realment m'agradaria, pues, arribar a ser com ells. Després, si parlem de solistes internacionals que em puguen agradar, pues, ja hi ha un munt. M'agrada molt el trompetista Luis González, m'agrada molt la seva manera de tocar i, bueno, ell també perquè el conec, però no sé, tinc molts referents, sí. I en quant a espais o països, per a tu, no sé si podem parlar de la cuna de la música en el teu estil, en la teua línia, podríem parlar d'algun lloc en concret? Pues ara que he viatjat a Holanda, he vist que vaig sentir també a la mateixa orquestra que estava jo, però la d'adults, sí. I em va agradar molt com sonava. Entonces, sí, m'agrada molt l'orquestra de Holanda, també la filarmònica de Berlín, també. Sí. Jo no sé si coneixes, tens amistat d'algunes persones, joves o no tan joves, que són d'ací, de la nostra comarca fins i tot. Tenim Ausiàs de Potries, que està en Liverpool, crec, si no falla la memòria. Tens contacte amb gent d'aquest perfil que és d'ací, que està treballant en alguna orquestra d'altre país? Sí, possiblement sí, conec algú. Ara mateix no caic, però sí, músics valencians hi ha molts. N'hi ha arreu del món. I bons. Bueno, doncs pues Marc Ferrando, és un plaer, ja hem fet alguna entrevista que d'altra, estem sent testics, com aquell que diu, de la teua evolució com a persona i com a músic. És un plaer, no?, veure com vas ampliant els teus coneixements musicals, vas ampliant les teves experiències, perquè això és que va enriquint i ja arribarà el moment d'assentar-se, però de moment a disfrutar a tope. I no res, quan tingues una nova experiència o alguna entre mans, ens crides i ho compartim amb nosaltres i amb totes les persones que ens acompanyen. Volem acabar el programa d'avui
no parlant jo, sinó que sigues tu amb música, amb la teua trompeta, amb aquest extracte del solo de trompeta de l'òpera Don Pasquale de Donizetti. Així és que, Marc, moltíssimes gràcies, enhorabona, i de ben segur que tenim una altra excusa per a seguir parlant. Acabem el programa d'avui amb música de trompeta de la mà de Marc Ferrando. Amb música ens acomiadem. Jo us espero el pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas.